La granota de tres ulls. Des que naixé, Cullerot ja sabia nadar. Va créixer i es va convertir en la primera granota de tres ulls. Com tots els amfibis, tenia una pell molt sensible. L'aigua en la que vivia estava molt bruta i hagué de posar-se un tratge de ratlles per poder banyar-se. Granota de tres ulls va créixer i va aprendre a votar. Una vegada en terra va descobrir que el cel sempre estava tapat per un gran núvol gris. També va veure que en eixe lloc hi havia coses i se preguntava què feien eixes coses allí. A Granota de tres ulls li encantava estar amb la seua iaia. Abans, aquest era un lloc molt diferent, contava la iaia. Aquestes coses no existien i així vivíem molta gent. Ara ningú es quedava allí a viure, perquè cada dia apareixien més i més coses i eren coses noves que ningú volia allà. Granota de tres ulls continua creixent, va aprendre a votar i a mirar cada volta més lluny, i així va ser com va descobrir que això que pareixia un núvol gris en realitat era fum. Aleshores, Granota de tres ulls va decidir anar a investigar què estava passant. I de sobte arribà a una gran fàbrica, la fàbrica de coses noves. Era una fàbrica que produïa coses noves sense parar. Tantes coses no ens deixen viure feliços! Granota de tres ulls volia dir-li a la fàbrica que parara de produir coses, però no sabia com fer-ho. Així que Granota de tres ulls va decidir cridar perquè la fàbrica parara. Va ser el crit més gran que una granota havia pegat mai. Para! Però el seu crit era massa xicotet en comparació amb el soroll d'eixa enorme fàbrica. No va servir per a res. Granota de tres ulls va decidir tornar a casa. Volia canviar les coses, però se sentia massa xicoteta per a aconseguir-lo. Seria impossible? Al arribar, li contà a la seua iaia el que havia descobert, i com no sabien què fer, pensaren que el millor seria contar-li-ho a més gent. Granota de tres ulls contà el que passava als seus amics, al pardalet groguet, al bitxo pilota, al monstre rosa i al monstre blau, i entre tots decidiren que això havia de canviar. Arribaren a un acord per treballar en equip. Una per una portaren totes les coses que se trobaven fins les portes d'aquella fàbrica. Juntaren tantes coses que la muntanya que es va formar era molt més gran que la fàbrica de coses noves. Quan la fàbrica va veure totes eixes coses, es va preguntar si de veres era precís fabricar tantes coses. A partir d'aleshores, la fàbrica comença a reutilitzar les coses que ja existien i a poc tots van veure que havia sigut molt bona idea. I la fàbrica també estava millor i més contenta perquè havia canviat el seu treball per un altre encara millor. Granota de tres ulls podia llevar-se ja el seu tratge de ratlles i banyar-se amb el tratge que més li agradava, la seua pell.